Els amants de les compres tenen esta nit una cita a Ontinyent. Per segona vegada, la capital de la Vall d'Albaida celebra la nit oberta. Helena Vivar està allí. Helena, conta'ns què té d'especial esta nit. La curiositat d'esta nit és que tots els comerços d'Ontinyent estaran oberts fins a la 1:30 de la matinada. Però a banda d'això és que ofereixen descomptes de 20% en els seus articles de temporada, com per exemple este conjunt de taula i cadires, que a les 8 de la vesprada costava 1.500 euros i ara, quan són les 9:20 de la nit, costa 1.150, un preu que estarà fins a la 1:30 de la matinada. A banda, cada establiment ha triat un producte estrella que ha rebaixat fins a un 40%. En este cas, és este estalviador energètic que trobem a un 40%, que ara costa només 16 euros. Amb nosaltres està el president de l'Associació de Comerços d'Ontinyent, ell és Rafa Baello. Rafa, per què de tant descompte esta nit? Bueno, és una nit que el que tracta Comerçint és de fer accions actives i innovadores per tal de dinamitzar el comerç de la ciutat. No podem esperar a que pugui vingar a la nostra casa, sinó n'hi ha que fer alguna cosa per atraure-ho i en definitiva, això és la qüestió. Perfecte, moltíssimes gràcies, Rafa. A més, la nit oberta d'Ontinyent ofereix altres alternatives, com és el cas de concerts de música en directe en ple carrer i descomptes en restaurants i bars de tota la localitat. És la nit i l'ambient, la nit oberta d'Ontinyent.